nits de música i coets, migdia de sol brutal i el silenci medieval i l'esclafit de la vida. Estellés va bastir un mural poètic en cada pedra, símbol i història dels nostres pobles i ciutats, revestint-los d'identitat, eixe patrimoni que, tantes vegades, se'ns ha volgut negar. L'obra magna que suposa El mural del País Valencià, publicada per l'editorial 3 i 4, és un cant a la història, el paisatge i la gent del poble valencià. I en aquest recorregut no pot mancar el Camp de Túria i, més concretament, els pobles de la Vallbona, amb les seves cristal·lines de Benaguasil, l'horta florida i musical de l'Eliana, els traginers i els carros de les Ventes i de la Pobla, les restes arqueològiques de València la Vella a Riba-roja o els olivars i els fornillers de Vilamarxant. Cada vers dedicat al nostre territori és una nota que conforma la melodia del nostre paisatge. A Benaguasil, així floreix, amb tentacles el fruit rodó de cristall insurrecte. Així floreix la flor de l'amanida, i universal canta als plats, canta als segles, a l'Eliana, per una flor, la flor del lliri blau, per una flor o pel fil d'una música. A la Pobla de Vallbona, tota la nit els carros, amb un gres sol encès passaven carros, com de solcar una amor, una esposa, com mariner del dia resurrecte. A Riba-roja de Túria, d'escarbotar la terra nit i dia, com retrobar fragments de test i d'os, com resseguir d'una cançó llunyana, reconstruir una pàtria antiga. A Vilamarxant, com un garbó de síl·labes terrestres, com un setrillo on canta el millor oli. Matí quan s'adormia el grill, quan els amants es tornen a estimar. És, en aquest breu mural sonor, en aquestes minses línies on avui et cantem a tu, a la teua memòria, a la teua poesia, Estellés, per 100 anys i per 100 més. Nits de música i coets, migdia de sol brutal i el silenci medieval i l'esclafit de la vida.